aquesta acollida. Gràcies, Pere, per ser l'àngel de la guarda, dolça companyia, que no ens desempares ni de nit ni de dia, i que avui puguem ser aquí és preciós, perquè el motiu que ens convoca és la nostra llengua i, per tant, veure també tot aquest públic, també totes les persones que ens acompanyeu. Tenim aquí la nostra, anava a dir diputada al Parlament, però no, ja no, al Parlament espanyol, però també tenim aquí la Marta Madrenes, naturalment el Jordi Mas, el president de la Fundació, totes les persones regidores de llengua, que també de Terrassa, que ens han vingut, gent de l'Hospitalet, gent de tot arreu del país que sou avui aquí. Gràcies per ser-hi. S'ha dit, la llengua ens necessita a tots, no sobra a ningú, al contrari, i fer-ho a Girona tenia simbòlicament també aquesta voluntat que ha expressat la Núria. I, per tant, fixeu-vos, jo us faré una xerrada breu sobre la llengua catalana. La idea és que amb aquesta itinerància que avui comença, doncs també anem fent xerrades diferents. Hi ha tants aspectes diferents per poder parlar de la llengua que no ens l'acabarem encara que voltem a tot el país o tots els països catalans, com és la nostra intenció de fer. I fixeu-vos que en aquesta primera diapositiva poso dues imatges. Una és una citació que fins i tot la van treure a TV3, jo dic TV3, continuo dient TV3, en un programa que es deia el 324, ara ja tampoc no sé com es diu, jo ni continuo dient el 324, van posar aquesta citació d'Àngel Guimerà. La llengua i la història són els botins més preuats a l'hora de sotmetre un poble, i aquí el títol d'aquesta exposició, Som el que parlem, i fa 1000 anys que ho fem en català, perquè veiem quin interès hi ha hagut d'una banda i quina és aquesta reacció que nosaltres volem fer amb aquesta exposició sobre la llengua. Clar, molts em direu, una exposició sobre la llengua? Sí, una més. N'hi ha hagut moltes d'exposicions sobre la llengua, perquè les exposicions sempre neixen d'una ocasió, d'una oportunitat, a vegades de la necessitat d'explicar alguna cosa. En el millor dels mons possibles també neixen les exposicions d'un desig, de les ganes de submergir-se en un temps, en una cosa, en una persona, però no vivim, ho sabem, en el millor dels mons possibles. Treballem per aconseguir-lo, aquest millor món. I la Fundació Fundem la República té un nom que ho expressa tot. Desig de viure en una república independent i necessitat de treballar per fundar-la. D'aquí que, enmig de totes aquestes exposicions sobre la llengua, que mai no em falten, o en calen totes les que hi pugui haver, ara n'hi ha una més, fem aquesta, un dels primers actes públics que fem com a fundació, el fem amb aquesta exposició sobre la llengua catalana. Ho fem per voluntat, ho fem per desig, ho fem per oportunitat, però malauradament també ho fem per necessitat. La vam començar a pensar, aquí veieu algunes de les parts de la web on hi ha els codis QR amb informació que hi remet, la vam començar a pensar quan l'oficialitat del català a Europa, que continua sent una necessitat imperiosa, era un compromís polític per part de qui no els compleix, els compromisos. I la inaugurem a les portes del 2026 perquè continua sent necessari que tothom es convenci que és imprescindible no ja que tinguem una llengua reconeguda en una Europa que en reconeix moltes altres de menys parlades, sinó que el que és del tot peremptori és que els catalans ens convencem de precisament que la nostra no és ni una llengua menor, ni és una llengua disminuïda, ni és una llengua petita, ni és una llengua d'estar per casa. Que sembla increïble que calgui fer-ho arribats al primer quart de segle del segle XXI i tanmateix cal fer-ho. I em remetré a dos fets recents. Cada dia en tenim molts, n'he triat dos. El primer és que fa 130 anys, ara ha fet 130 anys, Àngel Guimerà va fer una conferència, el primer discurs en català a l'Ateneu Barcelonès en la seva presa de possessió com a president de l'entitat. Ho va fer amb gran enrenou, tot i que no va arribar a les cadires voladores,
que Salvador Dalí, parlant d'Àngel Guimerà, va aconseguir un temps més tard. Us podeu imaginar que quan Salvador Dalí, parlant d'Àngel Guimerà, a l'Ateneu barcelonès va dir que era el gran porc, el putrefacte pelut i el gran pederasta, van començar a volar cadires i ell escriu a la seva vida privada: vaig entendre que la conferència s'havia acabat. Acabava de començar i ja havia acabat. Però bé, això és un altre fet. Parlem d'un discurs d'Àngel Guimerà en català a l'Ateneu barcelonès. El segon fet és que s'acaba d'estrenar Terra Alta, que refereix a la comarca de la Terra Alta, amb capital a Gandesa. Clar, l'associació amb Guimerà l'he feta, oi, perquè ell és l'autor de Terra Baixa. I l'altre dia llegia aquesta piulada del professor Manel Oller, on impostant a Manelic deia: he matado al lobo, Tierra Baja, és més global i menys local. I això que fa riure, en realitat hauria de fer plorar, ja que, efectivament, per inversemblant que sembli, la sèrie que versiona la novel·la homònima de Javier Cercas, escriptor espanyol i català de l'any, segons el periòdico, l'any 2025, s'ha fet íntegrament en castellà perquè, segons ens diu el seu director, el català Eduard Cortés, és menys local i més global. Doncs ves per on que Narcís Oller, a finals del segle XIX, ja tenia una resposta per a Eduard Cortés i Javier Cercas, perquè la va haver de donar a Pérez Galdós, que en una carta li diu: es tontísimo que usted escriba en catalán. Tontíssimo, escriure en la teva llengua, en qualsevol llengua. Va dir-li que era tontíssimo, però això ho va dir en privat, en una carta. En públic va escriure en un diari a Buenos Aires que Oller, uno de los más insignes catalanes y uno de los primeros novelistas españoles, escriba sus admirables obras en catalán, es una verdadera desdicha. Querer hacer en catalán la novela contemporánea me parece absurdo, con perdón sea dicho del insigne Oller. Fixeu-vos el que diu Pérez Galdós. Ara veureu la resposta d'Oller en clar i català. Li diu: miri, escric novel·la en català perquè visc a Catalunya, copio costums i paisatges catalans i catalans són els tipus que retrato. En català el sento cada dia, a totes hores, com vostè sap que parlem aquí. No pot vostè imaginar efecte més fals i ridícul que el que em causaria a mi fer-los dialogar en una altra llengua. Li respon d'una manera així de contundent. I això podríem respondre nosaltres també en aquest tàndem. Però tornem a aquests dos fets inicials, la reacció al discurs en català de Guimerà i a castellanitzar la Terra Alta catalana. Voleu dues mostres més clares d'autoodi, de minorització, de complexament, de subordinació i de colonització d'una ment subalterna? Clar, i potser em direu, fer un discurs en català era tan sorprenent a l'època? Doncs sí, perquè fa 130 anys la llengua predominant en document, en actes, en discursos, a l'Ateneu i a tot arreu, era el castellà. De fet, els anuncis de la conferència eren també en castellà, però Guimerà havia dit que es titularia La llengua catalana i que la faria en català. Per això, molts socis de l'Ateneu, abans d'arribar aquest dia, un grup en concret encapçalat per un senyor que es deia Illas i Fabra, o sigui, aquest grup encapçalat per aquest soci, van signar una protesta formal manifestant que no tolerarien un discurs inaugural en català, perquè l'originalitat i la provocació del fet és que la conferència va ser íntegrament en català. Una miqueta potser sí, que fa regional, fa bufó, fa entranyable, però tot un discurs en català on s'és vist. Arriba, doncs, el dia i sabem per les cròniques de l'endemà que jamás como anoche vio nadie el salón del Ateneo rebosante de inteligencia, lleno de calor y vibrante de energías. Ara veureu les energies. Comença Guimerà la locució dient: senyors, d'ençà del dia en què se'm donà l'encàrrec honrosíssim de presidir aquesta associació, immediatament tot d'una s'alcen de les cadires socis de l'entitat que reclamen a crits que el discurs
sigui en castellà. I ho fan, atenció, en català també, ens diu el diari La Publicitat de l'endemà. Abrandaments, estirabots i en l'auditori també aplaudiments per ensordir aquestes protestes dels socis. I finalment aquests socis surten de la sala, hem de suposar que surten horroritzats, i Guimerà prossegueix sense més problemes. Però fixeu-vos, atenció als arguments que expressen aquests ciutadans diglòssics que es van aixecar cridant que s'havia de parlar en castellà, perquè acusaven Guimerà de trencar les normes. I ell va respondre que el que feia ell era defensar la llengua catalana com la llengua de Catalunya i que sentia el deure de parlar-lo com a mostra de gratitud i de pertinença. Recordem que Àngel Guimerà és nascut a Santa Cruz de Tenerife. Per tant, fixeu-vos, arguments subalterns i minoritzats s'ha de fer en castellà versus arguments autocentrats i amb consciència nacional pròpia. Català, llengua nacional de Catalunya. Hi va haver crits, hi va haver empentes, hi va haver terrabastall, però Guimerà va continuar sense cedir, no va canviar de llengua, és a dir, Guimerà va fer un mantinc del català avant la letra. Era modern fins i tot en això, perquè ja ho va fer fa 130 anys. Clar, quines van ser les conseqüències d'aquest discurs? Per què diem que aquest discurs és tan important? D'una banda, Guimerà va haver de deixar la presidència durant unes setmanes fins que els ànims es van haver apaivagat una mica. De l'altra, un centenar llarg de socis va protestar i va amenaçar d'anar als tribunals, tot i que aleshores se siente perquè no hi havia tribunal constitucional encara. Els més recalcitrants es van donar de baixa, creient que s'havia anat massa lluny. Perquè, clar, Guimerà va fer un discurs en català, però no només era que feia un discurs en català, va demanar l'ús ple de la llengua catalana. I la tensió va ser important, però la feina ja estava feta, perquè aquell escàndol, com us podeu imaginar, no només era un escàndol lingüístic, era un escàndol simbòlic i polític. El moment en què algú, al capdavant d'una institució prestigiosa, trenca amb les convencions diglòssiques de l'època, el català en privat, el castellà en públic, i reivindica el català com a llengua legítima de cultura. Fixeu-vos què en van fer al final. Atesa la importància indiscutible del discurs que va pronunciar don Àngel Guimerà, fan una subscripció per publicar-lo. Imagineu-vos si va tenir transcendència, perquè efectivament no només es va catalanitzar l'Ateneu, que fins aleshores havia operat essencialment en castellà, sinó que aquest episodi va encendre consciències, va preparar també el terreny perquè hi hagués una reivindicació de tenir premsa en català, educació en català, normalitat, vaja, en tots els ordres de la vida en català. És a dir, formes de construir una identitat col·lectiva que ens havia estat arrabassada per legítimo derecho de conquista 200 anys abans d'aquest fet. Per tant, va ser un discurs impactant i ho va ser per 3 raons. D'entrada, simbòlicament representa una transgressió parlar en català en una institució elitista com l'Ateneu. Era una declaració d'identitat, era una declaració de dignitat, també. També era important perquè va donar visibilitat i normalització a la llengua catalana, portant-lo a l'espai públic en entorns intel·lectuals, per tant, no només a la cultura popular. I també, en tercer lloc, perquè projectava el català com a llengua de futur. Penseu que amb aquell gest Guimerà afirmava que el català no era una llengua de record, una llengua de passat, sinó era una llengua per viure, per pensar i per transformar la societat i el país. Per tant, per construir futur amb la força del passat. La nostra llengua, que efectivament té aquest passat, i Marcelino Menéndez Pelayo li explicava a la reina Maria Cristina el 88 en ocasió de l'exposició universal a Barcelona, li deia això, el català, llengua materna dels reis aragonesos, en què s'escrigueren primitius mapes cosmogràfics, savis i respectats codes, incomparables cròniques, lloa la llengua catalana, diu Llull, Arnau de Vilanova, el primer físic de son temps, l'insigne orador Sant Vicenç Ferrer, Ausiàs March, diu llengua que finalment de cap manera ens devem avergonyir que sigui la dels nostres avis, la de les nostres mares i la de la nostra infantesa. I jo hi afegiria, ni la del nostre futur, perquè de fet avergonyir un poble perquè parla una llengua ja és gros.
però així s'expressava Menéndez Pelayo en aquest discurs i un any abans, en una carta privada a Juan Valera, un amic seu escriptor, li deia: el catalanismo, aunque es una aberración puramente retórica, debe ser perseguido sin descanso, porque puede ser peligroso. Per tant, imagineu-vos. Ara faig un salt. Deixo tots aquests homes del segle XIX i fem un salt al segle XX. Joan Margarit, a l'epíleg del seu últim llibre de poemes, Espert el senyal, escriu això: jo no vaig poder escoltar mai el català a l'escola. Aquesta repressió duta a terme mitjançant l'amputació de la parla és de les més duradores i cruels. Ara sé que em moriré amb aquesta por i aquesta fragilitat al voltant de la percepció de la meva llengua, que vol dir també de la meva vida. I no només ho diu Margarit. Rodoreda, que ens deia que la cosa més important de Catalunya era el català i que fer pàtria és escriure en català, també té aquesta fragilitat de l'idioma, perquè la seva llengua no us l'havien ensenyada a l'escola. I, per tant, va passar que molts dels nostres poetes i escriptors que volien escriure en català els hi van prendre la llengua i alguns, com el mateix Margarit, li va caldre 50 anys per escriure en català, com li va passar a Guimerà o li va passar a Oller, o com ens explica Joan Solà, que també li va passar a Verdaguer. Diu Joan Solà: al seminari de Vic no li va ensenyar ningú aquella llengua, la seva, aquella literatura, aquella cultura que hi havia al darrere de la paraula. A ell només li ensenyaven la llengua castellana, altres coses, però la seva no. I diu: el miracle, doncs, se'l va haver de fer tot sol, contracorrent i contragovern, contra un govern que l'havia eliminat a ell i al seu país de la vida noble, de les lletres i de la història. Diu, com ha passat a mi i altres homes abans i altres homes després. Clar, jo he esmentat Oller perquè ell és un exemple de no fer cas dels cants de sirenes que li feien tots aquests autors de la generació del 98 espanyola, que parlàvem de fets que comporten canvis, com aquest discurs de Guimerà a l'Ateneu. Clar, Narcís Oller no fa el canvi del castellà al català fins que va a la cerimònia dels Jocs Florals i veu guanyar a Guimerà i sent el seu discurs, veu guanyar a Verdaguer i sent el seu discurs, i llavors diu: què faig jo escrivint en castellà? Perquè ell ho havia fet gairebé com una inèrcia cultural. I en les seves memòries ho explica així. Diu: vaig veure finalment clar que entre l'escriptor i sa llengua nadiua hi ha un nexe tan estret que no hi ha substitució possible. És a dir, que Oller s'anima, superats els 30 anys, i decideix fer un canvi de llengua, tot i les pressions dels seus companys escriptors espanyols que naturalment consideren el català una llengua menor, que no pot sortir de casa i que a segons qui, per exemple a Clarín, le crispava los nervios i le costava mucho de entender. És que, clar, nosaltres parlem una llengua per crispar els nervis de la gent, no sé si has vist. O sigui, entrem en el llibre Guinness dels rècords perquè això és inaudit. Doncs això ho diuen escriptors com Leopoldo Alas Clarín, que és un escriptoràs de dalt a baix, que és autor d'obres imprescindibles per la història de la literatura, però, en canvi, respecte al català, pensa això que escriu i que diu. Per això la llengua ens interpel·la a tots i l'exemple dels uns pot ajudar als altres. I és que, en aquell context, aquests homes de la Renaixença, amb manca de models propis, amb una llengua que ja veureu que no està normalitzada, perquè encara no ha arribat Pompeu Fabra i la seva feina de codificació del català, amb la defecció lingüística de les classes dirigents que ja s'han passat al castellà i la creixent subordinació social i política, el castellà estava substituint el català. I els homes de la Renaixença van aconseguir endegar un procés de reconstrucció nacional que passava per la centralitat de la llengua catalana. I finalment són els noucentistes, naturalment, en un altre context social, polític i institucional clarament favorable, qui duran a terme la culminació d'aquest anhel, notablement amb Pompeu Fabra codificant la llengua des de l'Institut d'Estudis Catalans. Però torno a Guimerà, perquè ell, com que vol encendre passions, que a fe de Déu que ja hem vist que les va encendre, recupera el fil històric al qual ell es proposa de donar-hi embranzida. És com si aquest fil estigués tallat i ell intentés
enfilar un altre cop la puntada per poder continuar endavant. I clar, què fa remuntar la història de Catalunya? Remuntar les glòries il·lustres de la nostra llengua que nosaltres també hem incorporat clarament en aquesta exposició, que arrenca, clar, amb el naixement de la llengua, amb la veu d'un poble que comença ja fa 1000 anys. I aquí us hem posat els 3 primers documents, el més antic, el jurament de Radulf Oriol, que té una frase meravellosa que diu «Jo, fidel, vos seré», i és un jurament de vassallatge, però gairebé és com una fidelitat a la llengua, diríem. També el llibre dels jutges i també les homilies d'Organyà. Veieu textos administratius, textos jurídics i textos religiosos fets en una llengua que ja no és el llatí, que és una nova llengua romànica, que és la llengua catalana, que esdevindrà una llengua amb veu pròpia, una llengua de país que es fa gran del segle XIII al segle XV i que per això serà una llengua administrativa, literària, jurídica i científica. Una llengua de prestigi, amb una colla d'autors que posen el català al centre del món literari europeu. Penseu que Andreu Febrer és el primer traductor de la Divina Comèdia a qualsevol llengua romànica i ho fa a la llengua catalana. Per tant, imagineu-vos la centralitat. Això ho explica clarament Guimerà, que diu «girant los ulls enrere del nostre temps» i aleshores fa tota la llista d'aquells prosistes i poetes que es digueren Jaume Roig, Anselm Torneda, Bernat Desclot, Andreu Febrer, Bernat Metge, Pere Serafí, Ruiz de Corella. Diu, aquell Joan Martorell, del qual tirant lo blanc deia Cervantes que mai se farien prous alabances. Fixeu-vos que està fent els highlights de la nostra història literària a Guimerà. I també parla d'un cronista aragonès que es diu Zurita, que diu era general afició dels reis catalans, que sempre tingueren per sa naturalesa i antiquíssima pàtria Catalunya, que la llengua que usaven era la catalana. Ves, on s'és vist que els reis catalans utilitzin la llengua catalana? Es veu que, no sé, els reis castellans havien utilitzat la llengua russa, no ho sé, perquè el normal és que utilitzes la teva de llengua, però en el cronista de l'època ja li sembla increïble i per això ho consigna i per això Guimerà ens ho expressa. És en aquest context que Guimerà, que està agafant embranzida, que era un home de nervi, es remunta fins Ramon Llull, Ramon Muntaner i Ausiàs March. I deixeu-me que us llegeixi aquest fragment perquè és absolutament espectacular. Diu, més sobre de totes aquestes grans figures de la llengua i del pensament de la nacionalitat catalana, se destaquen, senyors, 3 personalitats. Com enmig d'un bosc antiquíssim 3 arbres dominadors, quals soques muntessin per sobre el fullam dels altres arbres i amaguessin la capçalada verdejant, o sigui, uns arbres tan grans, entre els núvols i les estrelles, a manera de 3 gegants que haguessin arrelat la terra tant de temps de sostenir amb sos braços la volta del cel de sa pàtria. Tenim aquests 3 pobres sostenint la volta del cel de la nostra pàtria. Són aquelles 3 colossals figures de la llengua catalana, Ramon Muntaner, Ramon Llull i Ausiàs March. El cantó dels entusiasmes per la terra, el cantó de les aspiracions de l'esperit i el cantó dels desitjos de l'home. S'ho fa venir bé tot. Pàtria, fe i amor, que és el lema dels Jocs Florals. I a més diu, com si la divina providència en Ramon Muntaner no us lo donà a Catalunya, on se funda la pàtria que resplendeix eternament en la història, Ausiàs March ho va deixar, com si ho colgués allà, a València, on l'amor se respira, i a Ramon Llull l'ho de ballar, literalment, com que és el místic, fa l'ho de ballar a Mallorca, perquè ell des de Miramar extengués la mirada enllà d'enllà. És que és absolutament preciós, brutal, i és també així de contundent Guimerà, i faríem bé d'entendre la magnitud del que ens explica quan diu encara senyors, que diu senyors perquè no hi havia senyores a l'Ateneu, ja us ho dic ara, no és que no desdobli Guimerà, que no cal desdoblar, però ell no desdobla perquè no hi havia senyores, no es parlava en català, imaginen que hi hagués senyores, molt bé. Encara senyors que la llengua catalana no tingués ni més enrere ni més endavant d'ara d'aquests 3, cap altra personalitat gloriosa, amb la d'ells 3 n'hi hauria abastament per enorgullir-se de parlar aquesta llengua totes les seves generacions. Per tant, imagineu-vos el valor que ell dona en aquests 3
grans gegants que són Llull, Muntaner i Ausiàs March. Clar, el problema el té Guimerà quan ha d'explicar el que ve a partir d'ara, oi? El declivi, la decadència de la nostra literatura, perquè recorda molt a la mateixa imatge que fa servir Prat de la Riba a la nacionalitat catalana, que també tira de velles glòries, i llavors ens expliquen com si fos part del cicle de la vida, que després d'haver tingut una florida tan esplendorosa com aquests tres monstres i tots els altres que hem esmentat abans, ja vingués un hivern que gairebé era perpetu. Clar, certament comença una època de silencis forçats, també de resistències a les substitucions dinàstiques i correspon també una substitució progressiva del català en els àmbits del poder. Després de 1714 ja us podeu imaginar que comença l'aniquilació directament. Van voler eliminar un país fent desaparèixer una llengua, la seva llengua, la d'aquest país, que és el català. Però fixeu-vos que de demanar l'oficialitat del català a finals del XIX amb les bases de Manresa, el somni republicà, que va ser somni per breu, hi va haver l'intent d'anorreament total amb la guerra i amb la dictadura de Franco. 100 anys després de Guimerà, Manuel de Pedrolo fa un article, ja mort el dictador, el que passa que allò de mort el gos i mort la ràbia aquí no va anar exactament igual, oi? Però va fer aquest article demolidor, s'ha recuperat ara amb aquest Pedrolo inèdit a la prosa de combat i tremendament vigent, titulat No gosem ser catalans. I diu, entre moltes altres coses, que a vegades quan una comunitat no para de treure les medalles de família és per amagar o dissimular almenys la mediocritat actual. Jo us vull dir que aquesta exposició, que té 20 plafons, d'aquests 20 plafons, només n'hem dedicat 6 a la dimensió històrica. És a dir, ara us poso algunes de les informacions que hi ha a la web perquè veieu en la part dels plafons dedicats a la història, perquè no hem volgut només parlar d'aquestes medalles de família, que diria Pedrolo. Cal girar els ulls enrere? Cal girar els ulls enrere, especialment si tenim en compte el nivell de desconeixement històric que tenim i que tenen, sobretot, les noves generacions. Per tant, hem de parlar del passat? I tant, clar que sí. Però no només volem narrar glòries passades. Cal assumir també la veritat present. I les xifres més recents ens diuen que la majoria de la població a Catalunya entén i parla català, el 93% l'entén i prop del 80% sap parlar-lo. Pensem també en tota la gent que ha expressat el seu desig d'aprendre català, que són una promesa i són un repte, i això és una palanca immensa si la sabem activar, però també hi ha una realitat inquietant que acompanya aquestes dades. Només una tercera part de la població usa el català habitualment en la vida quotidiana. I a l'àrea metropolitana de Barcelona aquest percentatge cau fins a menys d'un 25%. Clar, fixeu-vos que això vol dir una cosa aparentment paradoxal, i és que la llengua és forta en coneixement i en potencial, però és fràgil pel que fa als llocs on es parla. I això depèn de nosaltres, no de normes ni de lleis, sinó d'hàbits i d'educació, de voluntat, voluntat individual i voluntat col·lectiva. I per tant, d'aquí que haguem volgut fer èmfasi davant d'aquestes dades, davant de les medalles de família, a totes les possibilitats que té el català per àmbits temàtics. I és el que dediquem la resta de plafons. Parlant del dret a treballar en català, del dret a estudiar en català, a ser jutjats en català, a poder consumir normalment literatura, teatre, ràdio, circ, música, videojocs, xarxes socials en català, a poder resar en català i també a ser entesos a Europa com qualsevol altre europeu, sense que importi la mida de la llengua, sinó per dret propi. I per saber, ho fem així, per saber els drets que tenim, però també que, com ens recorda Pedrolo en aquell article, els drets que no s'utilitzen es perden. Ell ho diu, uns drets que es van afablint, a la fi caduquen. Doncs bé, hem de ser tots conscients que això depèn de nosaltres, de cadascun de nosaltres, que els catalans tenim drets i que l'ús del català i el dret a utilitzar el català per poder ser catalans a Catalunya és un dret lingüístic
que tenim. I, per tant, allà on el món s'està jugant al futur, la llengua catalana hi ha de ser present, l'hem de fer present en els videojocs, amb el Macià dient sort, i que en tinguem tots molta de sort, no només per guanyar la partida, sinó per guanyar la partida de la llengua. I no necessitem gestos grandiloqüents o heroics. Sovint una conversa, una cançó, un discurs en català a l'Ateneu fa 130 anys o fa 30 dies als Premis Ondas, per exemple, podrien ser la llavor de la normalitat. Que cadascú sigui conscient que té la capacitat de fer una petita revolució quotidiana. Com? Doncs posant la llengua en espais de vida. Cal que el català no sigui només una assignatura, cal que el català sigui la llengua de l'escola, de la universitat, de la ciència, de la tecnologia, perquè allà on la llengua s'usa amb naturalitat és on la llengua sobreviu i és on la llengua creix. Fent-la útil i fent-la útil per tothom, perquè una llengua útil és una llengua viva. I, per tant, cal oferir recursos d'aprenentatge reals, oportunitats laborals, cultura viva en català. I també, naturalment, hem de parlar de models d'integració basats en la catalanitat i, per tant, amb la llengua com a pal de paller. I cal també compromís. Compromís generacional i compromís institucional. Les polítiques importen, clar que importen. L'educació, la presència pública, els incentius per la creació, la indústria cultural, tot això és clau, clar que sí. Però també importa el gest quotidià, el parlar, el llegir, iniciar converses, comprar en català. Si hem vist aquelles xifres, podríem considerar que aquesta exposició hauria de ser com un mur de les lamentacions. I al contrari, no volem fer del moment present, tot i les circumstàncies, un espai de lament. No hi ha temps per les lamentacions. No hi ha temps i no demanem ni privilegis ni busquem compassions. Tenim una veritat que res ni ningú pot esborrar, que tenim una llengua mil·lenària i legítima. I, per tant, una llengua que pertany al món exactament com qualsevol altra, però que expressa una manera de ser al món que és la nostra. Ens han volgut fer creure que la nostra llengua era petita, que era insuficient. Però com pot ser petita una llengua que ha parlat amb la veu de Llull, de Marc, de Verdaguer, de tants mestres i de tantes persones anònimes que l'han parlat i l'han mantingut en els moments més difícils? I és que no hi ha llengües petites. Hi ha pobles que s'alcen, hi ha pobles que s'aturen i que renuncien. I nosaltres ens alcem. Ens alcem perquè estimem el que és nostre, perquè sabem que una llengua no és només un instrument, una eina, sinó que és una manera de mirar el món, de viure el món, de sentir-lo i d'estimar-lo. I per això la defensem. I la defensem no contra ningú, que això també ha de quedar clar, sinó a favor de tots, a favor de la diversitat, de la cultura, d'una humanitat que només és rica quan cada veu pot expressar-se amb dignitat, i nosaltres tenim el dret a fer-ho. Aquesta exposició no vol plorar, aquesta exposició no vol compartir plors, aquesta exposició ni pors, el que vol és encendre voluntats. La llengua catalana és nostra i és del món, és antiga i és jove, és humil en la parla quotidiana i és immensa quan diu les passions i els somnis d'un poble que mai no s'ha volgut rendir. Fem-la créixer, fem-la valer, fem-la servir i que ningú no pugui dir que el futur ens va trobar muts o ens va trobar indiferents. I que quan altres mirin cap aquí puguin dir amb respecte i admiració: heus aquí un poble que estima la seva llengua i per això encara és viu, perquè per això encara és poble. Perquè una llengua que ha resistit guerres, prohibicions, silencis, canvis demogràfics, migracions, modernitat tecnològica, una llengua que ha resistit tot això és un miracle. I li hem de concedir per tot aquest passat ser una llengua de futur. He volgut posar la Carme Junyent, que ens recordava que el català depèn de tu, de tots i cadascun de nosaltres. El català, llengua de futur. I acabo, som a Girona i esmento a Caterina Albert, Víctor Català, que ens deia que la llengua no és pas un accident, és una manera de viure. O també Carles Rahola, que ens diu que sense idioma propi no hi ha pàtria
I clar, he començat i acabaré també amb Guimerà, perquè aquesta és una exposició que busca més ser efectiva entre nosaltres, cap endins, que no pas cap enfora. Igual com Guimerà va voler ser efectiu cap endins i no cap enfora. Necessitava conscienciar la gent que estaven preparats per poder fer un discurs en català i tenir normalitat plena en català. Ell, que en la primera cita us havia posat que la llengua i la història són els botins més preuats a l'hora de sotmetre un poble, i bé que ho sap qui l'ha volgut sotmetre, també fa una cita al final de la seva conferència que és de les que ens hauríem de gravar sempre. Cita Dante al final del seu discurs quan diu: «Vergonya eterna a aquells que, menyspreant el seu idioma, alaben el dels altres». I jo només puc dir amén, que en català vol dir així sigui. Moltes gràcies.